L'Arcadi ens fa molta il·lusió, de veritat, de tota l'organització poder-ho tenir aquí, perquè pensem que és una icona d'una implicació, d'un activisme, no? Que ha estat durant tota la seva trajectòria molt marcant la seva trajectòria vital. No? Ja hem pactat que faria poc currículum, perquè realment podríem estar aquí mitja hora explicant el currículum de l'Arcadi, però que sapigueu que ja des dels moments foscos del franquisme ja l'Arcadi ja va estar significat en diferents espais emblemàtics d'aquella època, com l'Assemblea de Catalunya, com la Caputxinada, com diferents moments on realment l'activisme era penat d'una forma absoluta, i després doncs, ja va anar seguint en època democràtica, implicant-se en tot tipus d'organitzacions que bàsicament han anat, si no és així, diguem-ho, Arcadi, doncs han estat molt relacionades amb la pau, amb els moviments de la pau i amb els moviments de tot el que seria la part d'implicació amb diferents organitzacions, com per exemple Justícia i Pau, que ha estat potser l'organització que més és conegut l'Arcadi, que ja no és president, però ha estat durant molts anys president i membre, actualment encara ho és, d'aquesta organització. A part, doncs, la seva implicació política actual, que ja coneixeu, i, en fi, i moltíssimes organitzacions, si voleu, podeu buscar la Wikipedia, que hi ha moltíssima informació de l'Arcadi, per veure quin és el nivell d'activisme que ha tingut l'Arcadi Oliveres. Bé, ja no em riu més. Arcadi, moltes gràcies per estar i endavant. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan Requerens, per aquesta presentació amable. Gràcies a l'assessoria de la Unitat Internacional, gràcies a en Carles, gràcies a la Gemma, per aquestes gestions que hem fet perquè pugui estar aquí amb vosaltres. Gràcies al Punt d'Informació Juvenil i gràcies sobretot a tots vosaltres per estar aquí aquesta tarda. Tinc l'impressió que potser jo no sóc la persona més adequada. Si estem en un Punt d'Informació Juvenil, no sóc el paradigma. De manera que no té, perquè, doncs, en fi, de vegades la idea d'haver-hi contradiccions, allò que a mi m'agrada dir-ne oximerons, una cosa contra diu l'altra, banca ètica és un oximeron, per exemple. I aleshores, doncs, hem de començar a parlar d'algunes coses que m'han dit. Això és, efectivament, he militat molts anys, he sigut allò que es diu un activista, però voluntariat l'he fet amb ONGs, però l'he fet poc des del punt de vista internacional. Jo sé que aquesta trobada és una trobada per parlar de mobilitat internacional i jo la mobilitat internacional que he fet, que afortunadament ha sigut bastanta, no l'he fet mai com a voluntari. L'he fet com a professor de la universitat, que m'han enviat per diferents universitats del món a fer cursos, fer seminaris, fer màsters, cosa que m'agrada molt, però estrictament parlant no és voluntari. Per tant, no s'ho puc parlar. Sí que tanmateix tinc una experiència positiva d'aquestes sortides i d'aquests intercanvis internacionals. Perquè en un intercanvi que vaig fer fa més de 40 anys, passejant per aquells mons de Déu, vaig conèixer una mossa, m'hi vaig casar i ara encara és la meva dona. De manera que ja veieu que això, els intercanvis, també resulta doncs, positiu en segons quins aspectes. Bé, no vull dir que hagin de ser només per això, però de totes maneres aquest intercanvi dona bastant de sí. Voluntariat per una banda i compromís per l'altra. El que m'han demanat els organitzadors és que parli d'alguns aspectes concrets que motiven, que mobilitzen aquest voluntariat. Per tant, jo no parlaré tant de voluntariat. Crec que ara tot seguit teniu una sessió molt ben muntada, per cert, de un llibre obert que no és de pàgines ni de persones, que us anirà explicant en cada cas quines coses fan, com us fan i de quina manera s'hi podeu afegir. Jo més aviat el que us assenyalaré són tres o quatre referents, tres o quatre punts en els crec que hem de tenir en compte si volem que el voluntariat sigui eficaç i sigui efectiu. Primer punt, és una obsessió. De fet, la meva vida presenta les seves obsessions i jo en tinc moltes. Però la primera obsessió que voldria reflectir, sobretot si heu d'anar pel món, és que conegueu bé el món que us veja. Perquè malauradament, tot i que estem en allò que es diu societat de la informació i societat de la comunicació, gairebé no sabem res del que passa. Ens enganyen, ens manipulen, ens diuen falses notícies, ens diuen mitges veritats, tot el que vulgueu nosaltres, i de bo, que no sabem gaire del que passa.
Posaré dos exemples. Un, relativament recent, l'any passat. L'any passat els diaris van estar plens permanentment d'una notícia. L'Ebola, una malaltia que recordareu que va afectar diferents persones, fins i tot va arribar a Madrid, es va morir dues o tres persones d'allà, i matí tardini els diaris parlava de l'Ebola. Greu, sí, empipador, el que vulgueu vosaltres. Necessari preocupar-se'n, naturalment. Finals d'any 2014, balanç general. Quantes persones han mort en el món d'Ebola aquell any? 10.000. El mateix any, 2014, de sida van morir 4 milions de persones. Ningú deia res. Penso que es veu clarament com es manipula la informació. Que morin 4 milions de persones de sida, entre altres raons, per culpa dels laboratoris, que no es volen vendre barats els medicaments, això no trobo. Primera, petita informació de manipulació. Una altra, i acabaré amb aquest llibre. Què passa? Permeteu-me que faci una mica marxa enrere i que em situï en un terreny que en aquest moment és de màxima actualitat. La zona del Club Orient, de l'Orient Mitjà, i concretament no aquesta guerra actual, sinó una guerra que l'any 2001 es va començar a l'Afganistan. Encara dura, encara aquesta setmana els Estats Units han decidit deixar 25.000 soldats a l'Afganistan per continuar aquella guerra que va començar en aquell moment. Quan va començar la guerra a l'Afganistan, què es van dir els diaris? Senzillament, que el que la començava, un personatge que us coneixeu, anomenat George Bush, va dir que començava aquesta guerra per tres raons. Primera raó, perquè feia un mes, era l'octubre del 2001, feia un mes, al setembre del 2001, s'havien produït a Nova York uns terribles atemptats, deia el senyor Bush que el màxim organitzador d'aquests atemptats es deia Osama Bin Laden, que el senyor, després de cometre els atemptats, s'havia refugiat a l'Afganistan i que havien d'anar corrents a l'Afganistan a buscar. Primera raó de la guerra. Segona raó de la guerra, va dir en Bush, i a més a l'Afganistan, la dona és molt mal tractada, els seus drets no són respectats. S'ha d'anar allà a veure si millorem la seva condició. I finalment, va dir en Bush, també és convenient que anem a l'Afganistan, perquè l'Afganistan és enormement creixent, el tràfic de droga, concretament, el tràfic d'opi, encara pitjor, d'heroïna, i això, com bé sabeu, no és convenient per la salut. Per tant, anem a Afganistan a frenar el tràfic de droga, anem a Afganistan a buscar el Bin Laden i anem a Afganistan a millorar la dona afganesa. Això fa 14 anys. I ara, com han anat les coses? Han trobat en Bin Laden, oi, ja, que l'han trobat. Però no l'han trobat a l'Afganistan. Mira, però l'han trobat al Pakistan, que no s'havia fet el mateix. L'han matat immediatament, sense cap judici de mig, han llançat el seu cadàver al mar perquè ningú pugui identificar si és ell o no és ell. Però atenció, si anem una mica més endarrere, ens donarem compte que el senyor Bush, abans de dedicar-se a la política, tenia un negoci de petroli i que el seu soci en el negoci de petroli es deia Salem Bin Laden i era germà de l'Osama. I a més, val la pena saber que el pare dels germans Bin Laden havia mort a l'any 1968 amb una avioneta, quan en l'avioneta que li havia prestat el seu home, l'home estava sobrevolant pous de petroli. Pous de petroli del seu home. Qui era el seu home? Un senyor anomenat Prescott Bush, avi d'en George Bush. Les famílies Bush i Bin Laden estan connectades amb temes del petroli eternament. Jo dubto molt que aquell cadàver que va llançar el mar fos el de Bin Laden, i més encara que ell fos el màxim responsable dels atemptats. En segon lloc, què més deia Bush quan comença aquesta guerra? Deia, hem de començar la guerra per millorar la condició de la dona afganesa. Mireu, la dona afganesa està representada per algunes diputades, i una d'elles, que recordo que es diu Malalai Joya, va visitar Barcelona ara fa un parell d'anys. Què ens va dir aquesta senyora? Que ella podia assegurar que 12 anys després de l'arribada dels americans allà, la dona ara estava en moltíssimes pitjors condicions que com estava en el moment inicial. Tampoc és aquest el resultat de la guerra. El tercer resultat de la guerra quin era? Erradicar el tràfic d'heroïna. Consulteu, sisplau, l'anuari de Nacions Unides, que cada any elabora sobre la droga del món. I si el consulteu, veureu que segons aquest anuari, des de l'arribada dels americans fins ara, el tràfic d'heroïna a l'Afganistan s'ha multiplicat per 5 i que ha convertit l'Afganistan en el primer país del món traficant d'opi.
I a més, aquest informe ens diu que el màxim traficant de droga a l'Afganistan és un senyor que es diu, que es deia, perquè és molt desgraçat, Karzai. I mira per on, aquest senyor Karzai és el germà del president d'Afganistan que Estats Units va col·locar dit en allà perquè governés aquest país. Un president que ha sigut president d'Afganistan fins l'any passat. Quins mèrits havia fet aquest senyor Karzai, no el germà mort de la droga, sinó ell president, per ser president d'Afganistan? Dos mèrits. Primer, els 5 anys anteriors a ser president d'Afganistan, l'home havia treballat com a director d'una companyia americana de petroli que es diu Onocal. I els 5 anys anteriors l'home treballava com a agent de la CIA americana. Es veu que això no és suficient com per arribar a ser president d'Afganistan. El moment d'un president d'Afganistan, ja ho crec. I automàticament el que fa aquest senyor és una reunió amb el president dels dos països immediatament veïns. Un a l'oest i un a l'est. President del país de l'oest, Turkmenistan. Turkmenistan és un país riquíssim en petroli, perquè fa frontera a la mar Càspia. L'altre president, el del Pakistan. Què decideixen aquests tres presidents, el senyor Karzai i els altres dos? Que ara que són amics, construiran un oleoducte que traurà el petroli de la mar Càspia, que la travessarà primer per Turkmenistan, després per Afganistan, en tercer lloc per Pakistan. I que un cop ha travessat aquests tres països, aquest petroli serà desembarcat a l'oceà Índic, on immediatament diferents vaixells el carregaran per endur-se'l cap als Estats Units. La guerra d'Afganistan era una guerra pel petroli. I encara una última cosa, resulta que aquest oleoducte que es va prometre construir aleshores, ara, 11 anys després, ja ha quedat construït. Qui l'ha construït? Una empresa americana, que es diu Halliburton. Qui és el president de l'empresa americana Halliburton? Un senyor que es diu Dick Cheney, vicepresident de George Bush. Sisplau, que no ens enganyi. Que no ens prenguin el pèl. I és clar que ens prenguin el pèl. I és el que no li deixo vostre. Intentar esbrinar què s'amaga darrere la notícia. Mireu, el diari més important, que no el millor, de França, es diu Le Figaro. A l'amo de Le Figaro va sortir al carrer fa poques setmanes després de ser unes temporades a la presó. Per què estava a la presó aquest senyor? Perquè l'havien acusat. De què? No té res a veure amb el diari. L'havien acusat pel fet de que ell, a més de ser l'amo del diari francès, era al mateix temps alcalde del seu poble, un poblet dels afores de París, que es diu Corbeil-Essonnes. I l'home havia guanyat les eleccions després d'atacar en els seus contingents. Que tu siguis alcalde després d'atacar els contingents, que veia bé passa sempre. El que passa és que ell els atacava d'una manera no particular, que era punta de pistola. I degut això, evidentment l'home va ser destituït de l'alcaldia i va ser ficat a la presó. Si aquest senyor es mou una mica, ara que està en llibertat, camina 180 quilòmetres direcció nord i a través de la primera frontera que troba, que és la de Bèlgica, entrarà immediatament a la presó perquè està condemnat a 9 anys de presó per estafa. Aquest senyor, estafador amb 9 anys de presó, persecutor dels seus rivals electorals a punta de pistola, alcalde del seu poblet i amo del més important diari de França, és al mateix temps, fixeu-vos-hi bé, el més important fabricant d'armes de França. I íntim amic d'un senyor que es diu Jacques Chirac, que durant 7 anys va ser president del país. Ens manipulen, ens enganyen completament. Heu d'esbrinar el darrere de la notícia. Els que ens el donen només serveixen els interessos dels seus amos o, en segon lloc, només serveixen els interessos dels seus anunciants. Fa uns anys vaig fer una d'aquestes expedicions que m'ha tocat fer pel món, no de voluntari, però un viatger. Vaig anar a Buenos Aires. Em va dir un diari de Buenos Aires, sabem que és per aquí, ens agradaria fer-te una entrevista. Vine, vaig dir molt bé, vine. Quan demà em va dir, anava a la seu d'aquest diari, Pàgina 12, que tenia falta de progressista, no ho era, i quan ja caminava cap al diari, em truca el periodista que m'havia connectat i em diu, no cal que vinguis, l'entrevista ha quedat anul·lada. Si ja estem venint, sí, ha quedat anul·lada. Per què ha quedat anul·lada? El director del diari m'ho ha prohibit. I per què t'obrir el director? Diu, m'ha dit, no entrevistes a este senyor. Este senyor suele hablar mal de Repsol i Repsol no es pone en anuncio cada setmana. I sí, clar, això és la llibertat d'expressió. Si tu parles malament de Repsol, empresa lladre que té tots els seus directius a la presó sud-amèrica per robar petroli, aleshores tu no pots fer la notícia. La llibertat d'expressió no existeix.
ens ho amaga. Ens enganya. Però potser una cosa pitjor. No únicament ens enganya, sinó que, a més, volen que no pensem en res. I què vol dir no pensar en res? Distreure'ns. Us asseguro que de distreure'ns en saben no dir. Que no pensem en massa cosa. Com ens distreuen? No cal que us ho digui. Dimarts, Copa d'Europa. Dimecres, Copa del Rei. Dijous, Copa de la UEFA. Divendres, mira per on, no hi ha res. Dissabte, partit avançat el diumenge. Diumenge, la Lliga. Dilluns, no hi ha res. I dimarts, torna a començar. Què passa? Que quedaven dos dies a la setmana, i eren divendres, dilluns, sense futbol. Aquells que pensen per nosaltres, i volen que no pensem res de res, perquè és el que desitgen, van entendre que dos dies sense futbol esdevenien perillosos. I volen estar a casa, llegir un llibre, o fèiem alguna cosa poc pertinent. Fora! Van demanar a la Lliga de Futbol Professional que avancés un partit, que crec que és de segona divisió, pels divendres, i es retardés un, que crec que és de segona divisió, pels dilluns. I així tindria futbol els 7 dies de la setmana per assolir la partidesa, i prego per favor que ningú se l'enfadi, perquè ja sé que en aquesta sala la gent s'enfadarà per això, per assolir la partidesa la impassibilització total de la població. Per això que us dic té un problema, i el problema el coneixeu tots, i es diu mes de maig. El mes de maig s'acaba la Lliga, s'acaba la Copa, s'acaba la Copa d'Europa, s'acaba tot. I ara que fem de la gent fins setembre, no m'ha de Déu, i quan llegiran 12 llibres seguits, això no pot ser, ja no els podem impassibilitzar, sembla que no. Cap problema, els idiotitzen. I hem trobat un sistema d'idiotització que llinda la perfecció, i que es diu Telecinco. Té una perfecció completament. Aquest era el primer punt que volia tractar. Hi ha altres maneres, i a través de la joventut, moltes maneres de la perfecció. Més que això. Ja molt malament amb aquestes tets i aquests cabells, m'han dit, vols fer un boicot i no sé com. Però, nosaltres sí. I a través d'això, podeu fer informació. Si us interessa, jo què sé, la problemàtica del medi ambient, entreu les publicacions de Greenpeace i la coneixereu. Si us interessa els drets humans, entreu a Amnistia Internacional i la coneixereu. Si us interessa el tercer món, entreu a Intermón i la coneixereu. Teniu la possibilitat de saber coses. Com un poc ràbia, estigui jo a la residència d'ancians, amb un raconet i li posi un televisor del dia, pobre, però vosaltres, que deu tenir tots la maquineta a la mà i d'això, esteu obligats a saber què passa al món. Que no ens enganyin. De bon ben a les guerres. Per què hi ha una guerra a Líbia? Per què hi ha una guerra a Líbia? Perquè França ho va envair per buscar petroli i s'ha acabat, diguem-ho. Entenem-nos les coses. Comencem a explicar les coses. Si no, no sabrem com és acabat. Aquesta és la primera cosa que us volia dir. Segona cosa, perquè si m'ha fet de gran molt, ja m'he fet professors al gran. Només una més o dues més i s'ha acabat. També m'han demanat que tracti un altre tema que és de màxima qualitat i per vosaltres, i per vosaltres, per descomptat, molt preocupant. És el tema de la convivència cultural, de la multiculturalitat, de la integració i de fugir del que vols fer. Estem en uns moments dolents. Dolents per tràgics. Tràgics per tota la gent que va venint de la guerra de Síria a través de Turquia i de Bulgària i d'Hongria, no sé què, i tràgics no només per aquesta guerra, tràgics per les migracions que constantment volen venir a casa nostra i que egoísticament la rebutgen. Com a educadors que sou i que sabeu, una cosa bàsica és fer-li entendre al món que les migracions s'han de mirar des d'una òptica diferent. Primer de tot, i ho dic clarament, el món és de tot. Moralment no tenim dret a posar ni una sola frontera. Col·locar fronteres és immoral. I aquells que diuen que no els agrada les migracions és que no les té de fons. Dit d'altra manera, és que són ignorants. És que són ignorants. Avui sabem que venen molts refugiats i sabem que venen molts migrants. Per què venen els refugiats? Perquè fugen de la guerra. Les guerres, evidentment, tenen molts motius diferents, ja no els explicaré totes. Però les guerres, a part dels motius que tenen, es fan amb armes. La majoria d'aquests països del Orient que tenen refugiats que s'han llegat aquí, no fabriquen ni una sola arma. Totes les armes amb les que fan aquesta guerra els hem enviat occidentals. I particularment una gent que es diu Estat Espanyol. No sé si ho sabeu. En el món hi ha 194 estats independents. Caminem cap al 195, fa de moment 194. Què passa? Que dels 194 estats independents que hi ha en el món, l'estat espanyol sempre ocupa entre el 20 i el 25 lloc més important, d'acord amb les dades bàsiques, renda per càpita, esperança de vida, alfabetització, mortalitat infantil, etc. Excepte amb la venda d'armes, on ocupem un lloc destacadíssim,
entre el 6è i el 9è més important. Hem col·locat armes espanyoles a tots els països en guerra. Hem col·locat l'Afganistan, n'hem col·locat a Líbia, n'hem col·locat a Egipte, n'hem col·locat, n'hi ha la llista, però vaja, ho podeu contemplar perquè estaran pàgines. I a més, atenció, una cosa que us vull saber. Un dels màxims organitzadors de les vendes d'armes espanyoles durant molts anys ha sigut un personatge que ara està en vida de baixa, anomenat Joan Carles de Cobó i de Cobó. Que no fa una cosa, que ven d'armes tots els viatges sempre. Llegiu, sisplau, la llista de qui l'acompanyava els viatges oficials que feia les tres. Me les llegit sempre. L'ambaixador, el ministre, i sempre, tres o quatre o cinc fabricants de moment, que anaven amb ell a tots els seus viatges, a vendre i a col·locar armes espanyoles a Roma. I després ens deixem que hi ha guerra, i després hem de fer forces de pau. Escolta, denunciem-ho bé. Si les guerres hi són, és perquè anem a armes. I després són els refugiats, i quan anem els refugiats, llavors els volem. Ens posem un cor a la frontera, i veiem com els nanos ofeguen al mar, i com arriben a autocars que estan tancats com a frigorífics i resulta que es congelen allà dintre, i com som capaços de cuidar l'entrada. Perdoneu, som uns impresentables. Diguem-ho i diguem-ho amb tot el fos. No només impresentables en temes migratoris, en temes de refugi, també impresentables en temes migratoris. Posem la frontera a la Mediterrània. En els darrers 6 o 7 anys, a la Mediterrània, han mort 29.000 persones ofegades. Perquè venien amb pateres. Si haguessin vingut amb ferris, no s'hauria ofegat. La gent es consumia ofegat, però amb pateres. 29.000 cadàvers que estan a la nostra consciència egoista d'Europa, de no deixar entrar aquesta gent. I també del govern espanyol. Hem de saber que el govern espanyol, a les tanques de Saúl i de Madrid, hi ha col·locat unes ganivetes dalt, perquè hi ha un vist el clavaranca, automàticament es fareixi els morts. D'això se'n diu intent d'assassinat per part del govern espanyol. I s'ha de dir. Hem d'admetre la gent que vingui. I per admetre la gent que vingui, només una petita cosa, cultura. Us asseguro que si tenim cultura, admetrem a la gent fàcil. Quatre notes culturals que m'agradaria que reproduïssim com a tasca de voluntariat que som. Primer, aprenem història. La història de l'humanitat és la història de les migracions. Des que l'home és home i la dona és dona, sempre hem anat per aquests mons de Déu a veure com podríem viure allà. Sempre. Ja hi havíem anat que anava a Amèrica, ja hi havíem anat que anava a Alemanya. Al segle XIX, al segle XIX, un país que avui en dia el tenim carrer, que es diu Irlanda, va veure com perdia el 90% de la seva població. A Irlanda només tenien conreu de patata, hi hagué una epidèmia de la patata, fins i tot van quedar sense patata, i tots cap on? Cap Massachusetts. 90% d'Irlanda es van quedar. D'Itàlia, se'n va anar a la meitat de la població, en el segle XIX. On va anar la població italiana? No són tots. A Nova York i a Buenos Aires. Cosa que encara els argentins, descendents tots ells italians, ens ho expliquen, amb un petit poema que em permetré recitar. Què diu aquest poema? Los mexicanos descienden de los aztecas. Los guatemaltecos descienden de los mayas. Los peruanos descienden de los incas. Y los argentinos descienden de los barcos. Perquè van arribar allà amb vaixells fins que es van entrar. Això és el que hem de saber. Una mica d'història. Tampoc cal anar en aquelles èpoques brillants. Fa un parell de anys vaig fer una petita visita turística a un lloc que molts coneixeu, que es diu Menorca. Una illa preciosa, però planeta. Només té un turonet, que en diuen el Toro. I en el Toro hi ha el santuari de la Verge del Toro. Em vaig anar a passejar per allà, i mira per on em vaig entretenir, veient a la paret una placa enganxada. Què deia aquesta placa? Aquesta placa l'hem col·locat aquí els menorquins. Aquí volia dir, en un lloc de referència espiritual de l'illa, l'hem col·locat en agraïment i homenatge al poble d'Algèria, perquè quan en el segle XIX ens moríem de fam, anàvem a Algèria i ens donàvem de menjar. El món al revés, ara venen de Marroc, venen d'Algèria i venen de Tunísia a Catalunya. I en el segle XIX anàvem de Marroc. Aprenguem històries. I en segon lloc, que més hem d'aprendre? Tot això ho dic, però si em podeu fer efecte multiplicador després. Hem d'aprendre demografia. Com s'expressa la demografia en un país? Ho sabeu, amb mínimes opcions, amb una piràmide. A baix de tot hi ha els recent nascuts, els 10 anys en falta algú, els 20, els 30, i a 100 pràcticament no queda ni. Segur que queda. Per si m'hi posava el diari en massa, que
que en quedava un senyor de Menorca que tenia 114 i que estava com un puntet aïllat a dalt de la piràmide. Què passa? Que la nostra piràmide no és així. La nostra piràmide és diferent. Exacte. Ho diu que està rellit. Té un cap gros, perquè som de les poblacions més envellides del planeta. Espanya, Itàlia, Portugal i França són els quatre països amb gent més gran. Començant per aquí, amb gent més gran que hi ha. Però després d'una corona, el cos és una mica estret. Per què? Perquè ho sabeu. Fa 30, 35, 40 anys es va acabar allò que es deia el boom de la natalitat. I les famílies acostumades a tenir 4, 5, 6 fills en van passar a tenir 0, 1, 2. No van néixer. I com que no van néixer, mira corona, ara no hi som. I què passa? Que la base de la piràmide torna a ser gran. Per què? Perquè els migrants tenen inflats. I aleshores, en lloc d'un triangle, tenim, com deia el nostre company, una figura estranya. I què passa d'aquesta figura estranya? Que es reparteix, com qualsevol estudiós, en primera, segona i tercera edat. La primera, la que esteu usant vosaltres a punt d'acabar-la. Escola, universitat, fins a arribar a la vida professional. La segona, edat laboral. Tercera, tercera edat, ja s'ha inclòs. I què passa? Que la segona edat, que és la que acaba d'inventar la tercera i la primera, des del punt de vista de la piràmide, és molt i molt feble. Tan feble que l'hem d'emplenar. Com la podem emplenar? Amb naixements? Difícil, perquè la canalla neix amb 0 anys, no amb 30. A veure que aquí no hi ha manera de regar. Com es pot fer? Quina és l'única manera de néixer de 30 anys? Migracions. Migracions. L'ONU podia estudiar. I va dir l'any 99, no ara, l'any 99, que Espanya necessitaria, del 99 al 2015, que necessitaria 155.000 immigrants nous. I això, fins que va arribar la crisi l'any 2008, va ser una veritat que era la l'any del 2000-2008, cada any han arribat 150, 155, 140, 145. Efectivament, va arribar la crisi, no han arribat. Més hem dit, molts immigrants han tornat a casa. Però no fa gaire una institució que vosaltres coneixeu, que es diu la Caixa, té un servei d'estudis. I el servei d'estudis va pronosticar que el dia que sortim de la crisi, la Caixa són optimistes i pensen que sortirem de la crisi, doncs que el dia que sortim de la crisi, des que en sortim, que és el volum que serà ara, el 2016 o el 2017, fins al 2030, Espanya haurà de rebre 220.000 immigrants nous. Si no, tots ara les pensions. Per tant, primera manera d'entendre les migracions, amb història. Segona manera, amb demografia. Tercera manera, us dic tot això, però que sé que hi ha un caldo de cultiu, que no és en aquesta sala per descomptat, però entre l'opinió pública, enfront de les migracions i enfront del refugi, que es disprenent de treball, que és... Tercera cosa, les migracions aporten quantitats de diners a la nostra economia. Allò que els immigrants cotitzen a la Seguretat Social, allò que paguen d'impostos, allò que també paguen d'impostos indirectes si no tenen papers, quan paguen l'IVA, quan paguen la gasolina, el que sigui, supera cada any, segons presidència del govern, amb 6.000 milions d'euros, tot el que tenem els immigrants d'escolarització, de serveis socials, d'hospitalització, d'ajuts públics. Ens regalen cada any 6.000 milions d'euros. Són un tresor, tinguem-ho en compte. Esclar que no els hem de rebre perquè siguin un tresor, els hem de rebre perquè el seu dret esdevenia aquí, però en tot cas hem de saber. I última cosa que també he de fer conèixer a l'opinió pública. No únicament es tracta de saber que les migracions històricament han existit, que demogràficament han d'existir, que en tercer lloc ens convenen econòmicament, sinó, sobretot, i el més important de tot, que les migracions ens aporten cultura. Tota la nostra cultura, tota, no és més que el fruit de totes aquelles migracions que hem anat rebent al llarg de l'història. Som catalans? Sí. Ens sentim catalans? Més que mai, puntutíssim. Però què és Catalunya? Què és català? Doncs mira, és una mica fenici, una mica cartaginès, una mica grec, una mica romà, una mica jueu, una mica de l'islam, una mica andalús, una mica gallec, una mica catorià, una mica magrebí, una mica fruit de tots aquells que ens han anat visitant al llarg de l'història. Feu, sisplau, una broma. Demà començo un port. Aprofiteu-ho. I feu una petita tornada per Catalunya. Primera etapa que us recomano. Aneu a una ciutat preciosa, de la qual costa de vosaltres n'és i tot, que es diu Girona. Per contar l'oficina de Girona, què cal visitar? I què us diran?
el caire jueu i els banys. És de Girona. Sortim de Girona, no massa lluny de Girona, allà hi ha una petita població, capital del Baix Empordà, que com sabeu es diu la Bisbal. I allà la principal de la Bisbal, us posarà una sardana. I quan mireu quina és l'origen de la sardana, veureu que és una dansa bizantina, que ha anat evolucionant per la Mediterrània, que algun primer moment es va transformar en el sirtaki aquell que ballava l'an Felipe amb una pel·lícula que es deia el sol del griego, i que finalment arribava a casa nostra, convertida en aquella dansa que es fa, aquesta es fa. Què heu fet? Call jueu, menjar-nos, dansa bizantina. En tot aquest renou, se us va fer l'hora de dinar. I crec que és molt pertinent en l'època que estem, que a l'hora de dinar us doni panellets i torrons. I què són panellets i torrons i dues postres d'ares de tota la vida? Que ningú es pensi que el torró se'l van inventar a Xixona, de cap manera. Les ares quan era a Xixona, i només cal que era el Marroc, dineu que demaneu un postre i es posaran panellet. Són postres ares de tota la vida. Call jueu, menjar-nos, dansa bizantina, postre magrell. Haureu dinat i probablement haureu volgut. I com que haureu volgut, la vostra eufòria catalana pujarà de mi. I decideu que arribat el moment de posar-vos una barretina com a signe de catalanitat. I a la que mireu què és això de la barretina, veureu que és un gorro típic d'Anatòlia, que és allò que estic equivocat, i és a l'Àsia Menor, a Turquia. I contents vosaltres amb la vostra barretina catalana, que mira que no és turca, seguireu donant voltes per Catalunya. I apareixereu un lloc de remembrances catalanes innegables, com és el monestir de Montserrat, on constatareu que la verge és negra. De fum, però negra. I finalment acabareu la vostra jornada de catalanitat absoluta a un dels llocs més estimats pel 90% dels catalans, que com bé sabeu us diu el Camp Nou. I què és el Camp Nou? Doncs és l'estat d'un equip que va crear un suís, que es deia Joan Gamper, i en el qual els jugadors, i fins fa un temps, ara ja no, l'entrenador, són argentins, brasilers, holandesos, això és tot. Sisplau, tremeteu també aquesta informació perquè la compensi sigui possible. Després aneu-vos amb el que fan, feu-lo el dret que us sembla i endavant. Volia dir-ho unes coses, però penso que hagueu usat el temps, ja sou d'aquests bars, i més val que deixem aquests termines que hi ha pel cor. En tot cas, moltes gràcies per l'atenció. Una altra cosa és la quota que haig de pagar en el camp, que pot ser el que formarà una quota extra. Alguns en tenen i altres no. Per exemple, al Nepal hi ha moltíssims. La majoria dels del Nepal no tenen quota extra. Els europeus tampoc tenen quota extra. Normalment, en països que estan a Àsia i a Sud-amèrica, com que no tenen subvencions de les institucions, doncs tiren d'això per finançar-se. Per això pagues una quota extra. Amb el Cocat em sembla que pagues 130 euros i després allà serien 150 o 200 euros més. Hemos estat a Palestina, a Colòmbia no. Colòmbia, les nenes de Colòmbia també estan molt contentes, però no estan aquí. No podem explicar-vos res de Colòmbia, però hem estat a Palestina. Sí. I doncs, sí, van ser 6 persones i vam sortir, bueno, van anar en avió, a l'avió i després l'allotjament és a vegades en famílies, en cases de família, dels propis, de la gent dels, de les organitzacions, o si no, doncs, a pisos de lloguer o a hotels, o si pot, la Ramada és una ciutat que ja vam estar amb aquell. Vam estar després a Tulparen, que és un poble on vam anar a visitar projectes de gent i allà vam estar a cases de gent. Es van tractar molt bé, la gent a Palestina és molt generosa. Parla una noia del Japó que va viatjar sola per tot el món i va estar a Tanzania i va fer un projecte, va anar a un petit projecte, ha sigut també un altre petit projecte, és una altra manera de viatjar i jo crec que no. Està molt bé. ¿Qué haces? Que no te puede... Exacto, no te puede mandar, no te puedes aquí quedar sumisamente y tal. No puedes, o sea, no puedes decir nada, tienes que escuchar, compartir y respetar. Y respetar, exacto. Bueno, y aprender también.
tampoco vas a ir a cambiar el mundo ni a imponer nada, por supuesto. Sí, o sea, yo me quedé con esta idea, vas ahí un poco con la intención de voy a hacer una tarea con niños y tal, y voy a enseñar un montón de cosas, pero realmente eres tú la que aprendes más que no lo que enseñas. També des de les nostres contraparts ens demanen si serem una persona amb aquest perfil. Ens demanen un perfil molt complex, no? Va bé també tenir una base de dades, no? En el que em sapiguem qui pot ser qui. Treballem a través d'una plataforma i a partir d'aquí tu pots buscar totes les oportunitats que vulguis, els diferents projectes, amb totes les seves condicions, i també nosaltres des de l'ESEC t'ajudem en tot el procés. Des de que registres, fins i tot el comitè d'allà, també en ajudar-te a fer activitats per invertir-te també una mica la cultura amb els altres voluntaris que siguin allà a diferents països i una mica ajudar-te a que la teva experiència sigui. I s'estan doncs durant el mes d'agost, s'estan coneixent les famílies allà, coneixent també els projectes que portem des de l'ACP i bueno, doncs, també fent entrevistes, reunint-se amb les organitzacions, reunint-se amb, doncs, amb institucions públiques d'allà. I la idea doncs, també de poder-ho escriure en diferents articles, escriure entrevistes i publicar doncs, també vídeos. I després doncs, amb la idea tornes aquí, no?, de poder explicar què està passant en aquests països. No? Què està passant, tot el conflicte, la situació i explicar doncs, la vulneració dels drets humans que hi ha a Palestina, a Colòmbia. Pel mig i llarg termini, nosaltres el que fem és fer entrevistes personalitzades. Llavors, volem conèixer el voluntari, volem saber què vols aportar en el projecte, i a partir d'aquí es pot trobar un projecte que s'adapta més al que tu necessites, que potser aquí és el que em dius, on pots entrar i ficar-te més en el que és la gestió de l'organització. El públic pot transmetre una idea, un missatge, el que fos. Aleshores, es dividien en diferents grups. Hi havia el grup de media que s'encarregava doncs, de publicar un blog, de transmetre una mica el que estàvem fent. Un altre era el grup de teatre, que era el que feia la performance, i l'altre era la part de l'escenografia, que és el que faria el material, que per exemple és el que vaig fer jo. Vull dir, tampoc, el guai d'aquest projecte és que tampoc no buscaven gent que fos professionals de teatre, sinó buscaven gent simplement que tingués ganes de fer-ho i que no, si no tinguessis vergonya que tiressis a la piscina, saps? Vull dir, no era fer ninguna super performance, saps? I jo no sé, el que em va agradar molt del projecte és que com que treballaves amb gent d'arreu d'Europa, perquè hi havia 5 països, com hi havia Portugal, hi havia Holanda, no sé, hi havia diversos, no sé, veies com la manera molt treballada de cadascú, no? I sempre, no sé, com que convius 24 hores, el segon dia ja ets com una família. Sí, m'ha ensenyat molt a veure que tots són diferents, però a la vegada tots som superiguals. És a dir, aquí crec que hi ha un estereotip superdiferent del musulmà. Jo vaig anar a un país molt musulmà, on a part vaig conviure amb 3 nois que eren egipcis, i em van ensenyar que no és res com t'expliquen aquí, no és res com t'expliquen els mitjans de comunicació, i que tu veus a persones que són iguals que tu i que no té res a veure el tema religiós del que sigui.